I nosaltres proposem una cosa molt clara. A diferència del cicle de l'any 2017, ara ja no hem d'estar pendents del que ens digui la institució. Ara, la institució ha d'estar pendent del que el poble sobirà i republicà amb les seves organitzacions de la societat civil decideixin a fer per encapçalar i acabar i finalitzar la lluita per la independència nacional.